El que més m'agrada de Sant Feliu són les zones verdes, que hi ha molts parcs, i canviaria tot el tema de les vies, que ja estan en vies de canviar-se, valgui la redundància. Sí, baixo a la peixateria a comprar, m'agrada molt comprar al comerç local, també compro roba i des d'aquí per aprofito per dir a tothom que compri a Sant Feliu i que hi ha molt bon comerç. Doncs jo crec que li falta una piscina municipal, una altra més, perquè es queda molt curta, la veritat. No vaig votar per tirar el nom de la moneda local. Jo vaig proposar altres fórmules per potenciar el comerç local i de moment no s'han fet, per tant no vaig votar. Bueno, jo crec que ben utilitzada és profitosa. El que passa que cal acompanyar-la d'un altre tipus de mesures que ja s'estan implementant a altres municipis del Baix Llobregat, com recolzament al comerç en quant a que les persones de Sant Feliu puguin comprar i tinguin una targeta per comprar a Sant Feliu, cosa que es fa en altres municipis i aquí encara no s'ha fet. Que el servei de pediatria torni al cap del pla seria la prioritat número 1 per mi. Després, solucionar la situació del complex i també el tema del transport és important com a tercera opció. Sí, ahir vaig assistir a la inauguració de la fira. Doncs de moment no soc de ninguna, de cap. Sí, em sembla bé perquè tindrem un ajuntament, unes instal·lacions noves i ja calia. Bueno, els funcionaris o tècnics tindran més espai per atendre millor a la ciutadania i jo crec que això serà beneficiós per tothom que s'adreci a l'Ajuntament. Sí, jo crec que es podria fer una moció unitària per tal de demanar millores a la freqüència de trens, perquè han canviat recentment i això implica que moltes persones que van a treballar fora de Barcelona tinguin problemes amb la xarxa de Rodalies. Jo crec que això es podria haver consensuat amb els grups municipals perquè no s'ha fet i li vam demanar a l'alcaldessa una mica de consens per tal de trobar un nom, que ja portem molts anys amb l'altre nom i ara s'ha implementat aquest nou i no estem en contra, però demanem una mica de consens per triar noms de la nostra fira. El Dausà, perdoneu, no em sortia el nom. Pujaria amb molts, amb l'alcaldessa pujaria, també pujaria amb les regidores i regidors, amb tothom, sí, porto bé. Encara no ho sabem, ho hem de decidir al partit.